Hola, benvinguts a Ràdio Consol. Avui entrevistarem a dos mestres de pràctiques. Així podrem saber curiositats sobre elles. Teniu ganes? I avui entrevistarem a Michelle, l'estudiant de pràctiques. Comencem. On has estudiat? A la Universitat Rovira i Virgili. A quina ciutat? A Tarragona. I quant de temps et vaig quedar a Tarragona? Me vaig quedar el primer i el segon any, vaig alquilar un pis allí i ara, els dies que tinc d'anar, vaig i torno, en l'autobús. Quin col·legi volies treballar? Al que estic ara mateix fent les pràctiques d'últim curs, al Consol Ferrer. Per quin motiu volies ser mestra? Per vocació. Què vocació significa? Perquè tens ganes, perquè et fa feliç, perquè et plena, perquè crec que ensenyar als petits és la forma de canviar el món de demà. I els nens t'han agradat? Molt. Estic a cicle superior, a la comunitat de grans, en la classe 6B, i la veritat és que tenen uns valors i són molt acollidors. Quines coses t'han agradat més de l'escola? Des del punt de vista com a mestra, la metodologia. I avui entrevistarem a Enya. És una xica de 19 anys. On has estudiat? Vaig estudiar, el col·le que vaig anar va ser el Miquel Granell d'Amposta. Després vaig anar a l'Institut Berenguer, també d'aquí d'Amposta, a fer l'ESO. I ara actualment fa 4 anys que estic estudiant a l'Institut Montsià, també d'aquí. A quin col·legi volies estudiar? Des de petiteta volia anar al Miquel Granell, que és on jo vaig anar. Per quin motiu volies ser mestra? Perquè des de ben petiteta que tant els xiquets com les xiquetes m'han agradat moltíssim i crec que l'educació és molt important per al dia a dia i per a un futur i sempre m'ha agradat el que és el tema de l'educació. T'ha agradat aquest col·legi? Sí, moltíssim. Quina cosa t'ha agradat i quina no? M'ha agradat molt l'estil educatiu que tenen, la forma d'ensenyar als xiquets i a les xiquetes i si hagués de canviar alguna cosa seria, per exemple, referent al d'infantil, separaria els xiquets de P3 dels de P5. Moltes gràcies. De res.